La deuda con el Consorcio Comarcal de Servicios Sociales del Horta Nord. Té la paraula la il·lustre diputada, senyora López. Dóna la benvinguda als usuaris i professionals del sector de la discapacitat que s'acompanyen i que, per cert, han patit la censura del seu reglament res més arribar llevant-se samarretes com aquestes. Quan pensa pagar el deute d'1.200.000 euros que manté amb el Consorci de l'Horta Nord? I tranquil, que ja sé que el deute és menor, perquè el dia després que Esquerra Unida informara d'aquesta pregunta, vostès van ordenar fer una mínima part del pagament per tal d'intentar silenciar la protesta, un xantatge que no els ha servit de res. Moltes gràcies, senyora diputada. Senyor conseller. Sí, con la venia, senyor president, senyores i senyors diputats, senyora López, efectivament, le comunico que el passat 11 d'octubre se pagó el pago del 60% de la subvenció correspondiente a los servicios sociales del Consorcio Comarcal del Horta Nord. En concreto, se abonó el 60% del centro ocupacional Pasapas y del centro ocupacional Reina Sofía. A favor del primero se han pagado 223.524 euros y en favor del segundo 112.471 euros. También tengo que comunicarle que no existe ninguna subvención pendiente correspondiente al ejercicio del 2011. Muchas gracias. Muchas gracias, señor conseller. Señora diputada. Mire, señor Cabré, els diners de 2011 van arribar tard, en març de 2012. I ara, un endarreriment rere altre, segueixen sense cobrar des de juny d'enguany, impagament que afecta a 35 treballadors i a més de 300 usuaris. Amb els seus deutes han desequilibrat per complet els comptes de les entitats, en concret les que depenen del Consorci de l'Horta Nord. La seva desídia ha provocat que les entitats hagin endeudat amb proveïdors en més de 100.000 euros, amb Hisenda en uns 55.000, Seguretat Social en 120.000, treballadors en més de 200.000 euros i el que és més greu, els han obligat a contractar pòlisses de crèdit per valor de quasi 300.000 euros. Allò lamentable, senyor Cabré, és que aquestes entitats no són una excepció en el País Valencià i vostè ho sap. Allò lamentable és que aquestes entitats són només una simple mostra de la realitat que envolta el sector de la discapacitat a tot arreu del nostre territori. APSA, ABDA, Asprodis, El Maimó, Doble Amor, Sant Rafael, Cocenfe i desenes de noms més s'afegeixen a la llarga llista de centres i entitats que es troben ofegades per culpa seua. Què passaria si ells feren desistiment de les seues obligacions, com vostès fan? Quant de temps pensa el Consell seguir aprofitant-se vilment de la lleialtat, el compromís i la vocació d'aquests professionals que posen en l'últim lloc de les prioritats el cobrament de les seues nòmines? Quant de temps pensen allargar aquesta situació mentre els educadors, pares, mares i usuaris continuen treballant i lluitant pel manteniment i supervivència de centres que suposen la vida mateixa de centenars de discapacitats? Senyor Cabré, el 11 d'octubre vostès tingueren l'oportunitat d'escoltar les reivindicacions de milers de persones del sector. No obstant això, el president va decidir tancar les portes de les Corts per a silenciar la veu de la ciutadania. No es van aixir amb la seua, senyor Cabré. Avui escoltarà algunes de les frases que allí es van sentir. Que no teniu dret a robar els diners dels discapacitats. Que els discapacitats no són bobos, no els tracten com si ho foren. Que les vostres retallades ens acurten la vida. On estan els diners pressupostats? Perquè això no és una qüestió de caritat. Això no és resolt demanant perdó, com va fer el rei després de caçar elefants, que és l'única cosa que ha sabut fer el senyor Siscar. De veres pensen que demanant perdó desapareixen els deutes? Guarden-se les disculpes, deixen d'amenaçar al sector amb canvis de finançament per a 2013 i paguen-los el que els pertany. Perquè, com diu el company Lluís del Centre Reina Sofia, és la seua política de lujo i bogavante la que està arrasant els drets dels discapacitats al País Valencià i asfixiant els centres i entitats que presten serveis indispensables per a la seua qualitat de vida. No podria ser que en realitat vostès consideren innecessaris aquests serveis? Que simplement prefereixen tornar a un sistema assistencialista que relegui el discapacitat al si de sa casa? La resposta és un rotund sí, i per això, perquè la seua voluntat política és eixa, li exigim la dimissió irrevocable. Els discapacitats no són bobos i continuaran lluitant pels seus drets. I ja li anuncie que el dia 31 iniciaran una vaga. Tornen-los els diners que els han llevat i per respecte i dignitat dimitisca, perquè ha aconseguit vostè i els seus companys posar els més desafavorits en lluita, perquè tenen molta por d'aquesta samarreta, però molt poca vergonya.
Moltes gràcies. Señor Cabré. Presidente, señora López, luego si no me olvido, le hablaré de la poca vergüenza. Mire, en primer lugar, yo quiero agradecer y efectivamente reconocer la labor que se está realizando por el consorcio del Hortanor, por los trabajadores, por el trabajo que están realizando, por las dificultades que efectivamente están pasando, que les estamos haciendo pagar como consecuencia de esta situación de impago y por lo bien que están soportando y trabajando y no dejando de prestar una labor asistencial en favor de tantas personas que le necesitan. Se lo agradezco. Les pido que entiendan las dificultades que estamos sufriendo la Administración, que son los primeros que queremos solventar, que van a cobrar inmediatamente que nos llegue el fondo de liquidez o que podamos pagarle, que sepan que es nuestra voluntad. Y miren, señorías, no lo digo por decir, les digo, y ellos tienen que ser conscientes, ustedes ya sé que no, ellos sí, que el compromiso social del Gobierno valenciano no se demuestra por esta situación angustiosa que estamos pasando, se demuestra por la actuación de los gobiernos del Partido Popular en la Comunidad Valenciana durante tantos años. ¿O es que se creen ustedes que todo eso que tenemos lo han hecho ustedes? Ustedes no han hecho nada, todo lo tenemos nosotros, estamos orgullosos de lo que hemos hecho y lo vamos a mantener. Y les pagaremos, señoría, les pagaremos, claro que sí, y mantendremos nuestros servicios. Y mire, y señora Esther, yo le voy a decir una cosa. El problema está, y me gustaría dirigirme a estos señores, me gustaría decirles, porque no me gusta que les engañen a estas personas. Ustedes ahora estamos viendo lo que hacen en los servicios sociales donde gobierna. Ustedes están gobernando en Andalucía. Y usted, y ahora sí que le hablo de su poca vergüenza, usted no puede decirnos a nosotros lo que estamos haciendo cuando ustedes están haciendo allí peor. Y están ustedes actuando allí peor. Es una vergüenza lo que están ustedes haciendo. Ustedes no pueden aquí venir como indignada, venir usted aquí como martillo de herejes y en Andalucía estar sin pagar, estar ni siquiera queriéndose reunir con las asociaciones. Esos son ustedes. Inmediatamente que han tenido la oportunidad de gobernar en este país, han demostrado su verdadera faz, su verdadera cara, el impago y la indignidad. Señoría, esos son ustedes. Señoría, la cuerda no se puede romper por los más débiles. Implora Mercedes Antúnez, directora del Centro de Ayuda a Discapacitados, máster en magistra. Sus 100 trabajadores que atienden a 150 personas llevan sin cobrar desde marzo, lo mismo que los proveedores, porque la Junta de Andalucía, de la que ustedes forman parte, no les están pagando. Señorías, ¿cómo pueden tener la poca vergüenza de engañar así a todo el mundo? Las residencias de ancianos acusan de impagos a la Junta gobernada por ustedes y por ellos. La patronal reclama al Gobierno andaluz más de 3 millones que afectan a 800 plazas y a 2.500 puestos de trabajo en Andalucía. La deuda asciende a 12 millones de euros. Es vergonzoso que ustedes traten de aprovecharse de una situación tan delicada que todos estamos sufriendo. Señorías, un poco de dignidad. Señorías, ustedes tendrá que plantearse, señora López, usted alguna vez, si usted está a favor del sistema o está usted contra el sistema. Plantéaselo. Usted señorías, no puede estar favor, aquí cobrando señorías. Un sueldo como diputada y después estar criticando el sistema. Si es así, dimita usted, váyase de aquí, renuncie a su sueldo y se va a las barricadas. Pero, señorías, usted no puede estar hoy aquí señorías. Y mañana allí. Muchas gracias. Señorías, por favor, señorías, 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 le ruego atención para la siguiente pregunta.